Mollet s'ha sumat a les mostres de suport a les víctimes dels terratrèmols de Kurdistan, Síria i Turquia. L'Ajuntament de la ciutat ha aprovat fer una aportació econòmica de 6.000 euros al Fons Català de Cooperació al Desenvolupament per tal de col·laborar en la campanya adreçada a donar suport a les víctimes i pal·liar els efectes que ha provocat aquest sisme. D'aquesta manera, Mollet respon a la crida que ha fet el Fons Català als ajuntaments i a les institucions supramunicipals. Nosaltres des de l'Ajuntament formem part del Fons Català de Cooperació i des d'aquí doncs, no és l'únic país que hem enviat altres vegades a uns altres països, però clar, amb la immensitat de la problemàtica i que ha hagut a Síria, a Turquia i a Kurdistan, doncs, doncs hem fet una aportació més important, ja que estarem col·laborant durant tot aquest temps en tot el que puguem.